Bon dia a tots, anem a veure la bassa de Sant Llorenç, val? Els patos sonen a corrents. Els patos. Oh, fa una animalada d'aire. Això és la bassa de Sant Llorenç de Cullera. La balsa de San Lorenzo, situada al norte en un recoveco de la montaña, se trata de un gran estanque rodeado de cañizos que son senillos, que cuenta con la fauna autóctona del Parque Natural de la Albufera. Se trata de un espacio de gran interés ecológico y valores paisajísticos. Veieu així hi ha fauna, val? Hi ha patos, corbarans. Mira. Uau, mira patos, sí n'hi ha patos, mira. Mira. Está doble volando, doble de patos, mira, patos. Patos, gases reals, així n'hi ha de tot. Comunica amb el canal. Esta bassa, l'aigua brota de baix terra, val? De nivell freàtic. Brota, val? I també la comunitat així del Dossel gasta esta bassa per a regar, val? Hi ha un motor que fica bombeo de la bassa de Sant Llorenç. Per esta bassa hi ha diversos horts, val? En vez de tenir una bassa en comú, tots els horts, en tota esta bassa grandota, reguen quasi tot el Dossel, val? I tenen una comunitat del bombeo de la bassa de Sant Llorenç. Val? Veieu, està així la bassa de Sant Llorenç. He calmat un poc l'aire. Això és la bassa de Sant Llorenç. Mira. Bueno, anem a veure els safarejos. Ahí està la sèquia de Sant Llorenç també, que comunica també un poc. Bueno, comunica. Esta bassa lo que sol regar més són els taronxers, val? Per esta part de Bonavista també hi ha safarejos, perquè el safareig està en zones que no hi ha riu, val? Que no hi ha sèquia, que no puga nyaure en sèquies d'eixes que correga l'aigua. Com està en la muntanya no pot nyaure, ni riu ni res, entonces construeixen safarejos i d'allà agarren l'aigua i reguen. Per esta part de Bonavista hi ha 5 safarejos lo menos. Ara després explicarem el que és un safareig, val? En el pròxim vídeo. Veieu, estic per així. Per el meu hàbitat és este és el meu hàbitat, és el monte. Jo estic en el meu hàbitat sempre. Val, estic fent bici per zones molt valors. Bueno, en l'altre vídeo mos veiem en els safarejos, val? Bona vista. Bueno, anem per quedat. Esta aigua que hem vist de la bassa eixa, val, tot el senill que té, si això ho arrencant seria tota aigua. Eixa aigua brota de baix terra, ves la capa freàtica, val? I si plou més, pues puja el nivell, perquè puja el nivell de baix terra. I si no plou va baixant, val? Cruzar la carretera. Per bici.